Per altra banda, tenim els ulls que poden ser d'una manera o poden transmetre alguna cosa. Físicament poden ser ametllats, blaus, castanys, allargats, grisos, marrons, negres, rodons, grossos, petits, sortits, verds, guerxos, estràbics o bornis. I poden transmetre les següents característiques. Poden ser uns ulls alegres, cansats, apagats, desperts, dolços, ensopits, expressius, llagrimosos, maliciosos, nerviosos, profunds, serens, tristos o inexpressius. Referent a l'alçada, tenim 3 mesures: alt o alta, mitjà o mitjana i petit o petita. Les característiques de la pell són molt amples, però podem dir que una persona pot ser morena, pot ser blanca, o un sinònim seria dir és de pell clara o pell fosca. El cos pot tenir les següents característiques físiques. Pot ser un cos atlètic, corbat, corpulent, esvelt, escarransit, escultural, estret, feble, fort, geperut, gras, gros, musculós, obès, pelut, prim, rabassut o escanyolit. L'edat també és una característica física molt important a l'hora de descriure una persona. La primera edat podem dir que és un bebè o nadó. Després tenim el nen o la nena, seguidament del jove o la jove. Serveix per femení i masculí. Després tenim l'adult o adulta. Després tindríem una persona gran, tant si és home o dona, és gran. I per últim, és una manera també de dir una persona gran, però potser una manera més col·loquial o més informal, que seria vell o vella. Aquesta paraula és utilitzada per coses. Igualment, tampoc s'utilitza major. Una persona major no es diu una persona gran. Major no té referència a l'edat, sinó a graus de rellevància, per dir-ho així. I per últim tenim les coses que només es poden portar, que no tenim, que portem a l'hora de descriure a algú. Serien la roba, ulleres, tant si són graduades com de sol, no les tenim, sinó que les portem. Tot el que seria accessoris, complements, com arracades, polseres, collarets. I una altra cosa que portem i no tenim és la barba o el bigoti, ja que es suposa és una cosa que no ve inclosa en la fisionomia de ningú, sinó que més aviat és una cosa que aquesta persona ha decidit portar. En aquest vídeo, com parlem de descriure coses i persones, he decidit incloure aquestes frases que us diré a continuació, que utilitzem molt tant en català com en castellà com en qualsevol idioma, per descriure característiques de persones, normalment, i són les comparacions i exageracions. Veurem algunes de les més utilitzades en català. Més callat que un mort. Treure foc pels queixals. Tenir més anys que Matusalem.
Xerrar pels descosits. Aquesta es refereix a una persona que xerra molt. Està més boig que una cabra. Ser un somiatruites. Ser un somiatruites vol dir una persona que somia molt. Donar la llauna. Net com una patena. Pelut com un os. Vermell com un tomàquet. Més treballador que una formiga. Tremola com la fulla d'un arbre. Ser un setciències. Això fa referència a una persona que ho sap tot. O el creu que ho sap tot. Prim com un fideu. Tossut com un ase. Fort com un roure. Aquesta també s'utilitza en castellà i fa referència a una persona forta. I per últim tenim lleuger com una ploma. Com heu vist, aquestes frases comparatives i exageracions no només serveixen per fer referència a una persona, sinó que també es poden utilitzar en una situació o per referir-se a una cosa. Són frases que es poden utilitzar en general. I ara sí, per acabar, jo he volgut fer 3 frases descriptives de diferents persones perquè més o menys veieu com es formula o com s'utilitzen totes les paraules que hem vist en aquests vídeos. Seria com la prova final d'aquesta sèrie de vídeos. Obviamente las leeré porque no me las sé, ¿vale? La meva germana és una noia jove. Té 22 anys. És prima com un fideu, d'alçada mitjana i de pell moreneta. Té els cabells arrissats i porta mitja melena. Té els ulls marrons i molt bonics. És molt riallera i xerra pels descosits. Està més boja que una cabra i és molt agradable. Porta ulleres y siempre va vestida muy a la moda. Bueno, y haré la siguiente frase. Había dicho que eran 3, pero mejor lo dejo en 2 para que no se quede muy largo. Entonces paso a describir a la siguiente persona. La meva àvia és una dona molt simpàtica. És una dona gran. Té 72 anys. És baixeta i grassoneta. Porta els cabells curts i els té blancs per l'edat. Encara que fins no fa res se'ls tenyia de marró. Té la pell morena, porta ulleres i li agrada molt cuinar i ballar. De vegades fa las 2 cosas alhora. Bueno, y eso es todo. ¿Qué les parece si para acabar esta serie de videos hacemos una dinámica en la que ustedes comentan describiendo a una persona sin hacer trampas, sin usar el traductor, y yo se las corrijo, ¿vale? Y así vamos practicando un poco más. Eso es todo, espero que les haya gustado esta serie de videos, este video también por supuesto, y recuerden darle like y suscribirse para que sigan aprendiendo conmigo lo básico del catalán. Adiós, en catalán, adeu, hasta la próxima.